La 30a Fira de Sant Miquel de Santpedor ha omplert els carrers del municipi d'activitat i cultura durant tot el cap de setmana. La tradicional fira dedicada enguany al comerç i les entitats locals s'ha hagut de reinventar davant la situació de pandèmia de la Covid-19, amb un format diferent al d'altres edicions, pensat per evitar aglomeracions i sota estrictes mesures de seguretat. Tot i això, la comissió organitzadora ha volgut mantenir l'essència de la fira, pel que es va dissenyar un programa que ha donat tot el protagonisme al comerç local i a les entitats. De manera que s'ha aprofitat la fira per redescobrir i conèixer aquesta part del teixit associatiu tan important per al poble. Les botigues, algunes han obert portes i les altres han tret parada fora, però sí en el seu lloc estable de tot l'any. No hi ha un circuit propi del comerç local, sinó les botigues obren allà on estan, i sí que en aquest cas hem fet un carrer, el carrer Ample, amb les entitats que han volgut ensenyar, no?, una mica de mostra d'entitats, que aquest any ha sigut, no?, l'eix central de lo que és la fira el diumenge. Enguany s'han suprimit les conferències i activitats que es celebraven durant la setmana de la fira i es va concentrar tota l'activitat de divendres a diumenge. Els espais de la fira també es van redistribuir. Així, per exemple, el pàrquing de Cal Llobet va acollir els food trucks i música en directe. Pel que fa a la resta d'activitats, hem adaptat una mica a la situació, no? Tant els espais que teníem dels food trucks, que era un lloc, no?, acollidor, petitet, hem canviat d'espai i l'hem portat a l'altra banda de Cal Llobet, molt més espaiós i complint les mesures que toquen. Igual que la taverna de la fira, que era al mig del poble, aquí a la placeta del Born, aquest cas també s'ha desplaçat a la plaça Catalunya, i les activitats paral·leles que hi ha hagut també en petit format. No? Diumenge es va dur a terme la tradicional trobada de puntaires a la plaça 1 d'octubre, així com una xerrada sobre el valor patrimonial de Cal Jorba a la plaça Catalunya, entre moltes altres activitats.